Bones tardes. Benvinguts als Premis Extraordinaris d'Ensenyaments Elementals del Conservatori Professional de Música i Dansa de Mallorca del curs 2024-25. Per a poder presentar-se a aquest premi, l'alumnat ha d'haver obtingut una qualificació mínima de 9 en l'especialitat a la qual es presenta i ha de ser proposat pel seu tutor. Per tant, tots els alumnes que es presenten avui ja són extraordinaris i són guanyadors pel simple fet d'haver pogut arribar fins aquí. En aquesta edició escoltarem alumnes de 4 especialitats. Començarem amb flauta travessera, seguirà percussió, violí i piano. Els tribunals de cada especialitat, una vegada escoltats els participants i després de deliberar, poden decidir atorgar premi extraordinari, menció o no atorgar cap guardó. Ara, a les 5, començarem amb flauta travessera, amb l'aspirant Evelyn Serra. El Tribunal de Flauta Travessera estarà format per Cati Roig, Marta Alcover i Tomàs Picorni. A les 17:30 seguirem amb percussió. A les 18 hores amb violí i a les 18:45 acabarem amb piano. Agraïm la vostra assistència, us convidam a escoltar tots els aspirants i tan sols us demanem que, per favor, apagueu els telèfons mòbils o els poseu en silenci i que si us fa ganes aplaudir, reserveu els aplaudiments en acabar les obres. Les obres que interpretarà Evelyn Serra a continuació seran, en primer lloc, Divertimento sull'opera La Traviata de Giuseppe Gariboldi, seguidament Concerto número 3 del Cardellino Antonio Livaldi, segon i tercer moviments, i per acabar meditació de J. Ruera. Esperam que disfruteu de l'espatllada. Gràcies.